Segurament els tipus d'alimentadors més coneguts per ocells al jardí són els tubulars, que són per gra, per pipes, cacauets o negreta, però també existeixen aquest altre tipus d'alimentadors tipus gàbia, que són per pastissos com aquests, pastissos de greix. N'hi ha d'aquest estil, amb quadrats, i també n'hi ha en forma de bola. Aquests pastissos són molt útils per aquelles èpoques de l'any en què escasseja més l'aliment, sobretot pels ocells que no són insectívors, que no migren, que romanen tot el temps en el mateix clima i que durant alguns mesos l'any, sobretot l'hivern i a principis de primavera, que és quan estan més actius, doncs escasseja l'aliment, i el fet de tenir pastissos com aquests al jardí doncs farà que hi hagi molta freqüència d'ocells. Els ocells que poden venir a menjar en aquests alimentadors són principalment mallarengues, caderneres, i bé, l'ús d'aquest tipus d'alimentadors al jardí, a part de contribuir a naturalitzar un espai verd, a donar-li més mobilitat i més vida al jardí, doncs també hi podem trobar un ús lúdic, didàctic i divulgatiu, sobretot si hi ha nens a casa, perquè podem aprofitar per fer-los conèixer la fauna que envolta el medi natural on vivim, els ocells més típics, els seus costums, com es reprodueixen i com mengen i com són.